Bueno, jo crec que és una celebració que tothom hauria de fer, no? Perquè per tothom els infants són el nostre tresor i quan parlem dels seus drets, doncs aquí hi ha molta feina a fer. No ara en els nostres de Viladecans, però el món és global i hem de pensar de manera global, no? Llavors, tota la feina, tot i que sigui amb aquest caire més lúdic, jo crec que és molt bona. Avui tenim moltes famílies dels centres oberts de Viladecans, famílies doncs, que necessiten de vegades un impuls i des del pla d'acció comunitària inclusiva doncs, creiem que bueno, hem d'incloure totes les mirades, incloure totes les necessitats i aquesta és una festa, això, de la diversitat.